Bon dia a tothom, quina rebuda més càlida, que moltes gràcies, és molt bonic tornar a estar en família. Benvinguts a Nosaltres som Grua, un col·lectiu de 3 artistes que respon a les inicials de grup de recerca d'universos artístics. Som 3 artistes que ens hem ajuntat fa un parell d'anys justament per desenvolupar, crear, inventar nous contextos d'intercanvi artístic i per donar visibilitat al treball d'altres artistes de maneres que creiem que no passen enlloc més o que creiem que volem que passin de la nostra manera. Vengo aquí, les doy una patada, pero... Una espinita clavada en tu corazón. Arranco corazones, arranco corazones, arranco corazones, arranco corazones. Me pego, me desvanezco. Pauet, comença. En venganza por las masas del amado engaño. Cuando nacieron, sus padres habían elaborado un increíble destino para ellas. Su baja estatura y su musculatura concéntrica tenían preparados para ellas otro destino. Palo y zanahoria. Palo y zanahoria. Su madre inmediatamente trazó un plan B. Todos esos momentos se perderán en el tiempo. Hasta aquí. Hago muchas más cosas. Me fabrico mi propia escenografía. Pero si queréis ver más de esto, vais a tener que contratarme. Sí, ja els hem vist tots, we have seen them all. It's time for voting. This one. Necessita veure la ciutat d'Olot. Així, si vas. Heu seleccionat a la Laila Tafur amb el seu monstre.